Bon dissabte i benvinguts al Catacrac. Celebrarem el Dia Internacional de la Infància a l'Escola Sant Josep Teresianes. Notícies fresques. El 20 de novembre va ser el Dia Internacional dels Drets dels Infants. Vam compartir la celebració amb els nens i nenes de l'Escola Sant Josep Teresianes. Hola, venim de l'Escola Teresianes i estem aquí per celebrar el 25è aniversari dels drets humans. Hem fet una obra de teatre, altres han cantat i han fet moltes actuacions diferents. Nosaltres venim aquí, els de primària, per fer una representació sobre els drets dels infants. I jo vaig ser l'escollida per fer aquesta representació escrita. Amb una mena de cartells hem posat els drets dels infants. Aleshores, doncs hi havia uns que el tenien pintat i els altres no. I els que no tenien escrit, doncs l'havien d'escriure mentre feien la representació, ja que simbolitzava doncs, que tots els infants, hi ha països que encara no tenen en compte aquells drets. Hi havia diverses escoles, hi havia de petits i també de tercer ESO fins i tot. Han fet representacions, uns feien música, feien ritmes amb cançons, o sigui, d'una cançó feien un ritme picant amb arròs i amb gots, uns altres cantaven, uns altres llegien poemes i feien així coses diferents, totes relacionades amb els infants. Creiem, la nostra escola creu que tot infant té dret a ser feliç i a disfrutar una mica de la seva infància. Avui en dia no tenen els drets que molts de nosaltres tenim i no tenen família o coses d'aquestes i és molt trist ja que són nens i tenen dret a ser com nosaltres. Al final de totes les actuacions que hem fet, que eren molts, totes les escoles, totes les persones que han vingut, s'han assentat o arrodonit per tot l'escenari per bufar les espelmes del 25. Hem fet una foto de tothom.